Soc en Jordi Riadavall i Tarrés, de la Fundació Sallar, director tècnic d'Habitatge Social. La meva vinculació en plataforma educativa comença l'any 2008 i ja de manera indefinida, laboralment parlant, des del 2011, quan vaig començar a Pis Bolós, al servei de l'Espai. La meva funció a Sallar és la de portar aquesta mirada tècnica en tots els projectes que tenim en marxa a nivell d'habitatge social i també a coordinar els equips d'atenció directa que anem posant en el territori, al llarg del territori, que en són 5 actualment. Actualment, Sallar està posant a disposició de les necessitats de les persones habitatges compartits. Aquests habitatges són la minoria del que tenim, del parc d'habitatges actual que tenim, però són habitatges que donen un temps de respir a persones, sobretot joves, que surten de serveis de les nostres entitats i que necessiten un lloc on viure perquè no troben alternativa en el mercat del lloguer actual. Ja no diguem de compra, però de lloguer. Llavors, aquests habitatges donem un temps, donem un any, 2 anys, 3 anys fins i tot, amb contractes anuals. I després tenim, sobretot, estem tinguent un creixement molt gran a l'hora de poder estabilitzar de manera residencial situacions de necessitat en habitatges ocupats. I a nivell de projecció ja estem dissenyant també la posada en funcionament d'un sistema de construcció, de promoció d'habitatge modular. Gràcies a la figura del tanteig i retracte, podem tenir accés a habitatges que estan en un procés de compra, hi ha una part venedora, una part compradora, i pel simple fet de ser habitatge en situació d'ocupació, solen ser habitatges amb un preu que està molt per sota del preu mitjà de mercat. Llavors, en virtut de la llei de l'habitatge de Catalunya, com a fundació que som i com a subscriptors en l'acord marc pel dret de l'habitatge entre l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i l'Institut Català de Finances, doncs nosaltres podem fer un reclam d'aquell habitatge al preu que s'ha pactat en aquest procés de compra. El concepte d'habitatge ocupat ens ha dut a adonar-nos que havíem de parlar d'una altra cosa. És a dir, quan parlem d'habitatge ocupat estem parlant de la part física pròpiament. Estem parlant de la propietat, de les parets, de com està fet aquell habitatge, en quines condicions es troba. Però estem parlant molt en l'habitatge. Això, evidentment, no ens allunya de les persones, ens despersonalitza el cas i és precisament el que volem intentar revertir. Per tant, nosaltres ja no parlem de regularitzar ocupacions en aquests habitatges, sinó que parlem de la necessitat d'estabilització residencial. I aquest concepte és el que estem intentant que es vagi introduint en el sector de l'habitatge social. Perquè fins i tot en el sector de l'habitatge social encara hi ha una mirada molt lligada a la disponibilitat o no d'habitatge buit, d'habitatge construït nou, de protecció oficial en definitiva, però sense comptar que hi ha una gran quantitat, milers i milers de situacions que el que necessiten és estabilitzar la seva situació residencial. Amb l'acció que estem fent des de Sallar, estem parlant de l'estabilització residencial, estem aconseguint que moltes famílies, estem parlant ara d'una atenció que ja superem les 1.200 persones aquest any 2025, doncs estem aconseguint que moltes famílies comencin almenys a 7 anys vista, perquè és el que dura inicialment el contracte de lloguer que signem, estem aconseguint que moltes famílies, i parlo de famílies perquè majoritàriament són famílies, però moltes persones puguin començar a dissenyar el projecte vital que tenien o reprendre'l o redissenyar gràcies a tenir
assegurat aquest habitatge. Saben que durant 7 anys, si la relació contractual és la que ha de ser en situació de normalitat, doncs podran desenvolupar el que volien fer i no determinat per l'habitatge, sinó afavorit per tenir aquest habitatge. I això és molt important. O sigui, avui l'habitatge s'ha tornat com l'element més estabilitzador que hi ha en la vida de les persones.